Infopodcast, Sant Cugat. Salutacions, us parla Sara Vella i avui a l'Infopodcast repassarem les notícies més importants del dia. La casa que el santcugatenc Jaume Boldú va deixar en herència a l'entitat sardanista de Sant Cugat ha iniciat una nova etapa. L'immoble, situat al carrer de Sant Ramon número 6, al centre de la ciutat, conserva centenars d'obres d'art, objectes de cultura popular i col·leccions reunides durant dècades pel seu propietari. Ara, l'entitat estudia com donar a conèixer aquest patrimoni a la ciutadania, tot i que el procés per acceptar l'herència no va estar exempt de debat intern. Tot i que l'herència era coneguda des de feia anys, assumir-la no va ser una decisió senzilla. La casa comportava també importants obligacions de manteniment. Per aquest motiu, l'entitat va sotmetre a la qüestió una assemblea de socis que finalment va avalar acceptar el llegat. Entrar a casa Boldú és fer un recorregut per dècades de col·leccionisme i cultura popular catalana. A les parets hi pengen obres d'artistes vinculats a Sant Cugat, com Francesc Cabanes, Octavi Galceran o Paco Salas. També hi ha aquarel·les que retraten racons i masies del municipi, petites escultures, esmalts, peces d'aram i nombrosos objectes relacionats amb la cultura popular catalana. Una de les col·leccions més singulars és la de càntirs, que s'acosta al mig miler de peces si es compten també les distribuïdes per diferents espais de la casa. A això s'hi sumen prop de 400 tassetes de cafè procedents de diversos indrets, una col·lecció de mussols i nombroses rajoles decorades amb dites populars i lletres de sardanes. Mirasol celebrarà la festa grossa del barri aquest cap de setmana, concretament els dies 3, 4 i 5 de juliol. El pregó de la companyia de Xoc Teatre donarà el tret de sortida a un programa amb més d'una trentena d'activitats per a tots els públics. Enguany es consoliden activitats nascudes de l'impuls de les entitats, com el segon concurs de rossos, el karaoke infantil o la gimcama de proves per als més petits. Tampoc faltaran les cites tradicionals com el sopar popular de Carmanyola, les representacions teatrals de Mirasol Teatre i de Xoc Teatre, la ballada de sardanes o la nit de veneres que tancaran la celebració. I pel que fa a l'acte destacat d'avui dijous, a les 6 de la tarda, la Unió Centre Cultural s'inaugura un nou curs d'estiu de la Unipau, que en aquesta edició porta per títol el nou paradigma bel·licista, poder, discurs i seguretat en transformació. L'Infopodcast és una coproducció de Ràdio Sant Cugat i la xarxa de comunicació local.